consellers, diputats, diputades, companyes, entitats. Bé, jo avui podria fer una intervenció com qualsevol altra, demanar als grups parlamentaris que, si us plau, no blanquegin el discurs negacionista d'alguns partits polítics. Podria contrastar les dades falses una a una per desmuntar-les, però he pensat que davant la fal·làcia l'únic que hem de fer és posar-nos un mirall al davant. Les dones estem fartes, estem enfadades i amb raó. És normal que sovint vulguem venjança i no justícia, perquè també la justícia se'ns nega. Ens culpabilitza, ens qüestiona i ens estigmatitza. Vull aprofitar els meus minuts. Parlaré només del que ens passa a les dones pel fet de ser dones. I començo. Hola, me llamo Cristina Fallarás y a mí también me violaron. Cuéntalo. Me too, jo sí, et crec. Casio i Vic, empreses que fan productes de color rosa específics per a les dones treballadores. No, no acceptem les disculpes. L'Audiència de Lleida condemna 2 anys de presó a un violador perquè la víctima, discapacitada, no s'hi va resistir prou. El que feia fotos, absolt. Rubén Castro, no fue tu culpa, era una puta, lo hiciste bien. Benito Villamarín, camp de futbol del Real Betis. Kelly, 17 anys, Reus, assassinada el 31 de gener del 2019, decapitada. Arizona, una dona en coma està embarassada. El seu infermer la va violar, malgrat els titulars ens diuen que se quedó embarazada. Las mujeres jóvenes se parecen a las mujeres jóvenes y este es un argumento irrefutable. Y si son guapas y hacen morritos, ya no digamos. Lo cual no quita que tener a una mujer de morros no sea también muy rejuvenecedor. Joaquín Luna. Intentan cremar viva una nena per haver denunciat les violacions del seu tiet. Iba de patrulla nocturna con la moto. Una prostituta salió corriendo. Fui tras ella. Se arrodilló, puso dinero en el suelo y levantó los brazos. Me quité el casco y vio que yo era una mujer. Respiró aliviada. Supe que huía de alguno de nosotros. Sonia Vives. No fa falta que t'enrotllis en l'examen. Ja ens podem enrotllar després. Professors universitaris de València. Cuenta que en España un rey de apetitos inconstantes, cuyo capricho era ley, enviaba a sus amantes a ser de un convento grey. Hoy los tiempos han cambiado y el amado timonel, en cuanto las ha dejado, no van a un convento cruel, sino a un escaño elevado. La diputada Montero, expareja del Coleta, ya no está en el candelero por una inquieta bragueta, va con Tania el gallinero. De monjas a diputadas, poema d'un jutge a Irene Montero. Els entrenaments acabaven sempre a casa d'ella, la feia despullar, completament nua sobre el terra, i cada cop que li feia fer una abdominal hipopressiva, la tocava mentre li parlava de detalls tècnics, tocaments vaginals. Fins a 10 segons, prement el seu òrgan sexual mentre ella feia força, i ell sense aturar mai les indicacions, parlant amb màxima naturalitat. Leo Armentano, abusador. El cadáver de Laura Luelmo tiene heridas de autodefensa en la cabeza y en el cuello. Laura Luelmo va resistirse y ahora es muerta. Que nadie se sorprenda ni me llame maleducado por llamar puta a la fugitiva independentista Ana Gabriel. Se fugó Ana Gabriel, la sex symbol del independentismo, la tribuna de Cartagena. Aquí aplicamos el 155 o el 69, Pipi Estrada, sobre una foto d'Inés Arrimadas. Sexo débil, conjunto de las mujeres, Real Academia Española. Sexo fuerte, conjunto de los varones, Real Academia Española. Una cosa tenim clara, la violència masclista no té classe, no té ideologia, no té ofici, no té perfil, no té nacionalitat, no té estatus, no té llengua. I les dones, com deia, estem cansades, estem enfadades, estem fartes, però tenim una arma, el testimoni. Una arma que ens fa més fortes, que ens ajuda a visibilitzar-nos, alçar la veu i tenir-ne una de pròpia. Ara, la història també l'explicarem nosaltres. I precisament perquè el testimoni és la nostra arma, avui vull seguir l'exemple de la companya Fallarás i acabaré com he començat. El meu propi cuéntalo, per trencar tant silenci. Hola, em dic Jen Díaz i fa 10 anys vaig patir violència masclista. Física i psicològica, però no ho explico aquí en seu parlamentari com a víctima, sinó com a supervivent. Gràcies.